Conten la mànega, a veure si te'n visques, Com l'agafes, Maria? No, que així n'agafes el boli. Això com es diu? Ah, vale. Però fluixet, que no t'his, Va, dime les lletres. Irache, com es diuen? No, en griego, va. A veure si les sabeu. Así, mira. Ah, lo que dice. Ya no sé. Així ja no passa Santi, va, que veure que saps. A veure, m'ho pots repetir, Natàlia? Però les dues primeres sí que les saps. Ah, vale. I l'altra també l'hauràs de saber, perquè després en matemàtiques t'eixirà. Bueno, sí, pero ahora no. Esos símbols molt després apareix millor taula. Ai, això ha deixat un poc estranya, no? Carme. Es que son muy difíciles de ver. Vale, esto es ahora. Quin han vist que has fet ahir, no? Yo porque no sé tocar. Ah, vale. Que ràpid ho fes, ja. Quina lletra. Buena profesora. M'ho pots llegir, l'Helena? Això, el que posa ahir, pots llegir-ho?